Hola, bona tarda, Gemma Sis, que està a punt de començar el darrer ple ordinari d'aquesta legislatura, amb alguns punts a l'ordre del dia, com són el pla urbanístic per a la definició dels usos del castell de Cantalló, que és un dels punts que tractarà avui aquest ple de la corporació local de l'Ajuntament. La Junta de Govern va aprovar el gener del 2021 un document encarregat pel Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat, propietat de l'immoble, i que dona resposta a la petició de l'Ajuntament per legalitzar les activitats actuals i futures a desenvolupar en aquest equipament i garantir també una correcta implantació de les mateixes i la seguretat de les persones. El ple aprovarà també inicialment afegir el nomenclàtor porxada dels drets humans a l'estructura fotovoltaica ubicada a l'aparcament de l'avinguda de l'11 de setembre de Fons. I escoltem a l'alcaldessa Isabel García, i és que comença aquest darrer ple ordinari. Molt bé, doncs molt bona tarda, benvinguts i benvingudes al ple de ordinari de la Corporació del dia 27 d'abril. Abans de començar amb la sessió ordinària del ple, donarem lectura a una declaració institucional per promoure el projecte de recerca intermunicipal per la millora de la qualitat de l'aire per tal de determinar la contaminació atmosfèrica per compostos orgànics volàtils. Els ajuntaments de la Llagosta, Mollet del Vallès, Santa Perpètua de Mogoda, Sant Fost de Capçanelles, Ripollet i Montcada i Reixac manifesten. Davant la persistència de les queixes veïnals per episodis d'olors derivats dels compostos orgànics volàtils i amb la manifesta voluntat de millorar la qualitat de l'aire, sorgeix la necessitat de realitzar una anàlisi exhaustiu fomentant les noves tecnologies en l'àmbit de les olors i el control mediambiental de l'aire, més enllà de l'àmbit del control ambiental normatiu de les activitats per tal de minimitzar l'impacte d'aquestes sobre el medi ambient i alhora procurar un major benestar i salut de la ciutadania. Per aquest motiu, en data 15 de setembre del 2022, es va constituir un grup de treball tècnic amb representants tècnics dels ajuntaments de la Llagosta, Mollet del Vallès, Santa Perpètua de Mogoda, Sant Fost de Capçanelles, Montcada i Reixac i Ripollet, en el qual també s'hi van integrar representants del Laboratori de Medi Ambient de la UPC, del Consorci Besòs, Consorci Besòs Tordera, de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental de la Diputació de Barcelona i de l'Ecoparc 2. Aquest grup de treball s'ha reunit en 10 ocasions al llarg dels darrers 100 mesos i s'ha consensuat la realització d'un estudi de recerca per la valoració dels compostos orgànics volàtils que es satisfaci, per un costat, la necessitat d'avaluació de la qualitat de l'aire dels municipis i la necessitat d'obtenir els resultats d'un estudi d'àmbit supramunicipal que podrà donar solució i prevenir els problemes d'olors molestos a la ciutadania i fer-ho també amb un ampli consens de participació ciutadana i de col·laboració empresarial. La finalitat de l'estudi és determinar el mapa de les potencials activitats emissores mitjançant el control dels episodis d'olor-molèstia a través d'una xarxa de sensors i control químic puntual per la determinació qualitativa i quantitativa de compostos orgànics volàtils en emissió durant aquests episodis. L'estudi contempla, per una banda, el disseny i realització d'un programa de control continu d'episodis a través d'una xarxa de sensors i control químic per la determinació dels nivells d'emissió d'un ampli espectre de contaminants en períodes d'episodis d'olor, molèstia en diversos punts de l'àrea urbana i també el procés de participació ciutadana. Per totes aquestes raons, els ajuntaments abans mencionats acorden posar en marxa l'estudi de recerca de control de la qualitat de l'aire de forma contínua respecte dels compostos orgànics volàtils als municipis de la Llagosta, Santa Perpètua, Mollet del Vallès, Sant Fost de Capçanelles, Ripollet i Montcada i Reixac, amb la manifesta voluntat de millorar la qualitat de l'aire i tenir cura de la salut pública. Aquest projecte de recerca està obert a la incorporació d'altres ajuntaments i entitats supramunicipals. Santa Perpètua de Mogoda, 27 d'abril del 2023. Una vegada llegida aquesta declaració, donem inici al ple amb el següent ordre del dia. D'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 3/2023. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. I el següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió al respecte?
Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, que el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 22/2023. Té la paraula el ponent. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. És, com deia l'alcaldessa, la modificació del pressupost número 22 per un import de 1.447.388.070 €. El primer apunt d'aquesta modificació pressupostària és la creació d'una aplicació per la contractació del projecte estratègic que hem anomenat control de la qualitat de l'aire vinculat al contingut i donar forma al que ha expressat la declaració institucional llegida fa una estona per la pròpia alcaldessa. Així mateix, també vinculat a aquesta modificació de pressupost de 1.447.388.070 €, ve a col·lació que avui hem rebut del Ministeri de Transports un acord de resolució provisional de concessió d'una subvenció d'exactament, deixin que llegeixi, una subvenció per un import de 1.039.000 € per la realització de les inversions que vam planificar en el seu moment en aquest pla d'inversions, les inversions vinculades als treballs de pacificació del trànsit als carrers de la Florida. Vam fer un projecte en el que tenien previst fer actuacions a l'Avinguda 5, al carrer 1, al carrer 4 i a l'Avinguda 9. Fins llavors no tenien ben fer les actuacions a l'Avinguda 5, al carrer 4 i al carrer 1. No tenien capacitat econòmica en aquell moment per encabir l'Avinguda 9, però ja sabíem, i per això ho vam situar en aquesta modificació pressupostària que podríem fer, que estaríem en disposició d'obtenir la subvenció d'1.039.000 € que els acabo d'anunciar en aquest moment. Tenim la resolució provisional que ens ha arribat just aquest matí. Ja sabíem que podíem encabir la licitació de les obres de l'Avinguda 9, que és el que fem també amb aquesta modificació pressupostària, amb una incorporació a pressupost de 670.000 €. També vinculat, i no em vull oblidar, al pla de control de qualitat de l'aire, l'Ajuntament ha decidit adquirir una estació meteorològica que ens permeti, que ens serveixi pel treball de mesura de les partícules amb una aplicació de gestió força important. Estem davant d'una modificació pressupostària una vegada més que el que fa és reforçar diferents serveis, que millora el crèdit de diferents serveis i que li dona una volta més a aquest pla d'inversions que vam preveure inicialment per un import de 12 milions d'euros i que finalment des de 2021 fins a aquest moment acabarà situat en 24,7 milions d'euros. És a dir, estem davant de l'actuació inversora més important d'aquest Ajuntament, de l'Ajuntament de Santa Perpètua, com a mínim, en els últims anys. I, efectivament, fet una acció transformadora que venim realitzant, com vostès coneixen, des de l'abril del 2021 fins a aquest moment i que es veu i que es nota els serveis que es presten a la ciutadania i als carrers de la ciutat. Una vegada més, torno a dir, és una modificació pressupostària important, 1.447.000 € que esperem que compti amb el suport del conjunt de l'art municipal. Moltes gràcies. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta s'ha aprovat amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà de Ciutadans.
Passem al punt 2.2 i 2.3, que són donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i dels decrets d'alcaldia. Té la paraula el ponent. Sí, és un punt habitual, com ja diu, que estem parlant dels informes de fiscalització ordinaris del que van del 593 al 1071 i del 78 al 99 i els de donar compte de l'article 218 que estan també continguts a l'expedient. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'addenda del conveni de cooperació interadministrativa relatiu a la delegació de competències del servei de neteja de la xarxa de clavegueram a signar amb el Consorci Besòs Tordera. Té la paraula la ponent. Bona nit. L'objecte d'aquesta addenda d'aquest conveni de manteniment de la xarxa de clavegueram, que té una durada de 5 anys, és adequar el conveni als nous preus. Cada una de les ajuntaments que tenim aquest conveni podem fer l'adaptació o bé reduint les jornades de feines i no augmentant la dotació econòmica o mantenir les feines a realitzar i augmentar la dotació pressupostària, que aquesta és l'opció que proposem fer a Santa Perpètua. Gràcies, regidora. Alguna qüestió? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. El següent punt és l'aprovació inicial del nomenclàtor de l'estructura fotovoltaica ubicada a l'aparcament de l'Avinguda 11 de setembre amb el nom de Porxada dels Drets Humans. Té la paraula el ponent. Sí, bona tarda. Bueno, com molts i moltes de vosaltres ja sabeu, perquè s'ha explicat en diferents espais, des de la Unitat de Canvi Climàtic i Transició Energètica de l'Àrea de Territori i Desenvolupament Local s'ha construït una pèrgola fotovoltaica a l'aparcament delimitat entre l'antic edifici dels Aiguarols, el carrer Puig i Cadafal, l'Avinguda 11 de Setembre i el carrer García Neto, al barri de Can Folguera. I aquesta pèrgola té una superfície de 1.500 metres quadrats amb 16 columnes i tindrà un escenari fixe on d'aquesta manera doncs, es convertirà en un nou espai cultural, un espai on fer-hi activitats de tot tipus, inclús un espai que pot servir com a alternativa en cas de mal temps o de pluja a l'hora de fer activitats. M'agradaria agrair la feina que s'ha fet des d'aquesta àrea, des d'aquest equip, tant tècnic com polític, perquè des d'un primer moment, tot i que l'objectiu principal d'aquest equipament no era cultural, sí que han tingut en compte i han tingut aquesta sensibilitat a l'hora de dissenyar aquest espai i així ens han fet consultes a nosaltres, en aquest cas en el Departament de Cultura, i nosaltres també hem fet aquestes consultes amb les entitats que al final en gran part també seran elles qui faran ús d'aquest espai. No? Llavors, a partir d'aquestes converses prèvies s'ha doncs, dissenyat com serà aquest espai, que a més doncs, de donar aquest servei relacionat amb el canvi climàtic i la transició energètica, doncs, també serà un espai cultural. Un dels trets singulars d'aquest espai, si heu passat per dalt no heu pogut veure, és que les columnes s'han doncs, pintat de diferents colors. Aquests colors són els representatius dels ODS de l'Agenda 2030, impulsats per l'Organització de les Nacions Unides i amb les que l'Ajuntament doncs, estem totalment alineats i que, a més, hi estem adherits al desenvolupament amb les nostres polítiques i accions. Els ODS impulsen diferents valors com la solidaritat, el respecte, la tolerància, la cura del planeta, etc. I això té molt a veure també amb la defensa dels drets humans. I aquesta ciutat i aquest Ajuntament doncs, tenim com a prioritat el valor i el respecte dels drets humans i per tant, les seves institucions, els centres educatius, entitats i associacions doncs, així ho promouen. I crec que, bueno, crec que és important, és destacable tenir un espai físic, un espai com aquest, un espai cèntric on hi passarà molta gent que porti aquest nom, no? Espai dels drets humans, no? Porxada dels drets humans. Per tant, bueno, creiem que és important que hi hagi aquest espai físic que defensa el respecte als drets humans. Els 21 drets de la Declaració Universal dels Drets Humans, promulgada per l'ONU el 1948, dels quals podem destacar-ne molts, com per exemple els drets a les llibertats fonamentals de cada persona, la plena seguretat jurídica, la igualtat entre persones, l'abolició de l'esclavitud, l'eliminació de les tortures, el dret a la nacionalitat, la llibertat d'avançament religiós, el dret al treball, el dret a la salut física i mental, a l'educació, etc.
Són valors que estan representats en aquesta porxada. Per tant, per tots aquests motius, portem aprovació inicial en el nomenclàtor del municipi aquest nou equipament amb el nom de la porxada dels drets humans. Alguna qüestió, algun comentari? Endavant. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Bon vespre a totes i a tots. Evidentment, el grup republicà us volíem parlar. Recordem que en aquest punt aprovem el nom que se li posarà a la porxada, el nomenclàtor, val? El que és l'ús i així ens estem plenament d'acord. De fet, el nom de porxada dels drets humans, nosaltres també hi estem a favor, o sigui, el votarem a favor, ens agrada el nom. Però no podem fer notar que avui, que és l'últim ple de la legislatura, no només aquesta legislatura, sinó la passada, hem insistit molt en que el nomenclàtor de Santa Perpètua, com el de molts altres municipis per un altre cantó, està bàsicament masculinitzat. Val? És evident que això és el viatge històric, o sigui, els homes a la història han escrit els llibres, han fet les guerres, han guanyat les guerres, les han perdudes, i les dones, els nens, les persones racialitzades han sigut les víctimes, han sigut les persones torturades, les persones que han quedat al marge, i així, i les ciutats i els municipis, i a casa nostra igual, reflexen aquest seguit històric, o sigui, el patriarcat i tota la majoria de noms. Em refereixo a noms propis dels nostres carrers i places del nostre municipi, són d'homes. Evidentment, es fa un petit esforç, però vam començar la legislatura parlant de si podíem avançar d'una manera imaginativa, com per exemple en els carrers o a les avingudes de la Florida, a part del número, posar-hi el nom d'una dona. Vam començar parlant de diferents maneres de poder-hi posar una mica més de balança en aquest desajust que hi ha al nomenclàtor municipal. És una cosa que estem acabant la legislatura i no ho hem aconseguit. Nosaltres hem insistit, segurament no hem insistit prou. Vosaltres ho heu volgut treballar, segurament no ho heu pogut treballar prou. I bueno, és una de les tasques pendents. Ens n'hem de recordar. És veritat que hem posat a places que s'han inaugurat últimament, la del 8 de març i la de les 13 Roses, fan menció a fets històrics o a coses referents a dones, però ens manca aquesta igualtat en el nomenclàtor de Santa Perpètua. Volem fer-ho notar, tot i que el nom de la porxada en concret ens agrada, el votarem a favor, però volem fer notar la mancança. Té la paraula el regidor. Sí, estem d'acord, eh? Vull dir, com tu dius, és una qüestió històrica que a dia d'avui doncs, ens ha portat que la gran majoria de carrers del municipi doncs, portin noms d'homes i està clar que queda molta feina per fer, no només en el nomenclàtor, sinó en moltes altres coses. La intenció de l'Ajuntament és aquesta, és feminitzar els carrers, feminitzar l'espai públic i així com bé has dit, doncs, hem fet places com la plaça 8 de març, les 13 Roses i carrers que també doncs, porten noms de dones i que intentem doncs, que en la majoria del possible es feminitzi més a aquests espais. Segurament podríem haver fet altres coses que no hem fet, com has comentat, però bueno, jo crec que en aquest cas que parlem ara mateix de la porxada, el fet de parlar dels drets humans doncs, incorpora moltes coses. No? No és un nom masculí, tot i que drets és masculí, però no és un nom d'una persona que representa a la masculinitat, sinó que representa els drets de totes les persones i crec que ja està inclòs aquí doncs, valors com el feminisme i l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Per tant, bueno, està clar que queda molta feina per fer i en aquest cas jo crec que, que el nomenclàtor de la ciutat tingui aquest nou nom d'aquest espai suma en aquesta fita. Per tant, res més. Molt bé, gràcies. Passem al punt, no hi ha cap més altra qüestió, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació provisional del Pla Especial Urbanístic per la definició dels usos del Castell de Cantalló. Té la paraula el ponent.
Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. Avui portem l'aprovació provisional del Pla d'Usos del Castell de Cantalló. Des de l'arribada de la democràcia, aquest castell pertany a la Generalitat de Catalunya i quan el govern de l'Estat el va cedir quan era el Centre de Protecció de Menores. És a dir, ja fa molts i molts anys que al castell de Cantalló hi ha activitat vinculada als drets socials i a les entitats que avui hi treballen. Són dues, la Fundació Barcanova i Assís i Iniciatives Solidàries. L'una com a l'escola especialitzada en nois i noies amb discapacitats i altres com a centre d'acollida de nova ciutadania o de famílies vulnerables. El 1980 es fa la construcció de la línia Papiol-Mollet, que altera completament les condicions de risc d'aquell lloc. Per aquestes activitats ja no poden ser més importants i, per tant, les hem de consolidar. Malgrat aquesta llarga vida d'activitats socials, cal dir que l'assistència d'aquestes activitats i del propi castell, hem de dir que hem aconseguit posar el castell al mapa i a les prioritats de diversos departaments de la Generalitat. Finalment, perquè per segona vegada aconseguim convèncer el Departament de Drets Socials que tramiti el Pla Especial de Regularització dels Usos Existents al Castell per poder atorgar a aquestes activitats totes garanties i implantació atesa a la seva situació singular. El castell es troba a un sòl no urbanitzable, al costat de la Riera de Santiga i a la línia de Papiol-Mollet. Li correspon un tràmit d'avaluació ambiental estratègica ordinària, la més complexa de totes. Vam iniciar el tràmit amb un avanç de pla i amb unes dues exposicions públiques. S'ha arribat avui a tenir ja tots els informes preceptius dels departaments de la Generalitat de Catalunya i, finalment, tots han pres consciència de l'existència del castell i de les seves necessitats. El castell de Cantalló està inclòs en el nostre Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic. De fet, és l'edifici més visitat de les jornades sobre patrimoni arquitectònic que coorganitzem amb diferents institucions, però s'ha d'intervenir amb el castell per adequar-lo estructuralment i per seguretat. El Pla d'Usos estableix un full de ruta i posa els criteris per donar cobertura a les actualitzacions de les activitats i les obres de millora que necessita el castell i les activitats que fa tants anys que s'hi desenvolupen. El projecte és un projecte pragmàtic, ja que amb tants metres quadrats li cal molta intervenció, però finalment ha estat possible gràcies a la col·laboració entre el Departament de Drets Socials i l'Ajuntament. Un cop aprovat per aquest ple, serà la Comissió Territorial de l'Art Metropolità qui faci l'aprovació definitiva i esperem que el curs vinent tant les obres que cal fer com adequació de les activitats estiguin ja totalment preparades. Amb una bona part han d'estar fetes durant l'estiu, quan no hi hagin estudiants. Per això agraeixo l'esforç que s'ha fet per tots els regidors i regidores de la meva Comissió de Territori i Desenvolupament Local perquè avui puguin aprovar aquest pla tan esperat. Gràcies. Gràcies, regidor. Algun comentari al respecte? Té la paraula el senyor Pol Altaió. Moltes gràcies. Intentaré ser breu i ja sé que quan algú comença dient això és mala senyal, però espero complir-ho. Només era perquè creiem que calia una intervenció en aquest punt, tenint en compte que és un pla d'usos molt esperat, que fa temps que el perseguim, que aquest grup municipal ha estat perseguint i ha estat en contacte amb el departament i ha estat intentant apretar perquè aquest pla d'usos s'agilitzés al màxim, sabent que els tràmits són els que són, l'administració pública té aquestes coses, que els tempos no són precisament ràpids, però creiem que és un bon fet, és un motiu per felicitar-nos, per enorgullir-nos, per resoldre aquesta situació anòmala en què es trobaven les activitats que es desenvolupaven dins del castell de Cantalló i veurem si n'hi haurà futur, ara que tenim un
un pla d'usos vigent i volíem posar de relleu, i em permet que ho faci, que això arriba una vegada Esquerra Republicana assoleix el lideratge del govern de la Generalitat, no només de la presidència sinó de totes les conselleries, i curiosament es desencallen coses perquè fem que les coses passin. Gràcies. Gràcies, regidor. Ha estat breu. Si no hi ha cap més paraula, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs el donem per aprovat per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones. El primer punt de l'ordre d'aquesta comissió és l'aprovació definitiva del Reglament de Participació Ciutadana. Té la paraula la ponent. Endavant, regidora. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes. Com bé sabeu, el passat ple de gener es va aprovar per unanimitat el Reglament de Participació i durant el seu temps d'exposició pública fins al 23 de març van rebre al·legacions per part de la Cambra de Comerç de Sabadell, presentant 5 al·legacions de les quals fan referència als articles 21, 26, 29 i 40, en la qual ens demanen de forma implícita sortir en aquests articles. Desestimem aquestes al·legacions perquè s'entén que qualsevol entitat de qualsevol nivell estigui interessat directament en un procés participatiu, se'l tindrà en compte. Per altra part, l'al·legació que fa referència a l'article 35, que fa una proposta de redactat que millora i fa més intel·ligible el seu contingut, queda estimada. Per tot això, us demano el vostre vot afirmatiu per donar tancament positiu al Reglament de Participació i que sigui vigent a la propera legislatura. Gràcies, regidora. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és l'aprovació de la modificació del reglament del servei de les escoles Bressol Municipal. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. El reglament actualment vigent es va publicar el passat 16 de maig del 2011 al Boletí Oficial de la Província de Barcelona i calia una renovació per adaptar-lo a la nova gestió i també a les noves polítiques educatives de 0-3. La raó principal de la necessitat de la modificació és el cobrament en 11 mesos i no 10, tal com recull el reglament actual. La taxa correspon a 11 mesos, però el reglament vigent regula el seu cobrament en 10. Per tant, ha calgut adaptar-lo a aquest nou reglament. Aprofitar que calia aquest canvi, hem introduït alguns canvis que s'han proposat des de la ciutadania i, sobretot, des dels agents socials implicats, educadores i famílies. Es va fer una consulta directament a les direccions de les escoles Bressol i a les famílies via AFAS. D'aquesta consulta van sortir dues propostes, habilitar un espai de lactància i habilitar un espai per deixar la llet materna. De les dues propostes se n'accepta una, la de l'espai de lactància. La segona es desestima per raons sanitàries. L'escola no pot prendre la responsabilitat de que la llet pugui estar en mal estat. I una altra consulta via portal de participació a la web municipal, arribant les mateixes propostes anteriors més una nova. Regular les adaptacions a l'escola amb el temps que l'infant necessiti per estar acompanyat a les aules i poder fer el traspàs de famílies o més a mestres amb calma, sense un temps limitat. Aquesta iniciativa es pretén afavorir una entrada tranquil·la on l'infant es desenvolupa amb calma i seguretat. Tot i que el reglament vigent, l'adaptació dels infants no regula cap màxim de temps, es redactarà de manera més concreta perquè quedi més clar que les adaptacions es pacten entre famílies i educadores. Així doncs, els canvis que s'han fet ha sigut a l'article 12.3, efectuar el pagament del servei d'escolarització amb 11 mensualitats de setembre a juliol, a l'article 7.4, que diu l'inici de l'escolaritat serà amb un període de familiarització que permet el coneixement mutu de l'infant, les famílies i el personal educador. Per a aquelles famílies que sí ho requereixen, per les obligacions laborals i familiars, el període mínim de familiarització serà de 3 dies. Per a aquelles famílies i infants en què aquest període s'ha decidit allargar, família i escola s'aniran posant d'acord sense establir-se un límit màxim d'adaptació, però tenint en compte el parer de les famílies i de l'equip educador. I a l'article 8.5 s'afegeix un punt que és, en cas d'existir la necessitat, s'habilitarà un espai confortable per l'alletament matern. Per tot l'esmentat, demano el seu vot favorable. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Alguna qüestió respecte a aquest punt de l'ordre del dia? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions?
Queda aprovat per unanimitat. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és donar compte de l'aprovació del Pla Local de Seguretat 2023-2025 en la sessió del dia 20/4/2023 de la Junta Local de Seguretat. Té la paraula la ponent. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Avui donem compte del Pla Local de Seguretat de Santa Perpètua de Mogoda per un període comprès entre els anys 2023 i 2025 amb dos inclosos. Tal com defineix la guia del Departament Interior, el Pla Local de Seguretat és un instrument en l'àmbit municipal que a partir d'una diagnosi inicial permet ordenar en el temps les accions en l'àmbit de seguretat. El document s'ha elaborat seguint el mètode dissenyat i previst pel Departament d'Interior, tal i com diu l'article 10 de la Llei 4/2003, que atribueix a la Junta Local de Seguretat la funció d'analitzar i valorar la situació de la seguretat pública del municipi i també la d'aprovar i elaborar el Pla Local de Seguretat. Així es va fer i ha estat aprovat per unanimitat per als diferents cossos de seguretat i autoritats competents a la Junta que es va celebrar el passat 20 d'abril. L'àmbit de seguretat és un espai molt sensible que pot influir de forma molt significativa en la sensació de benestar de les persones. Per obtenir la millora continuada de la nostra seguretat, els serveis públics han d'actuar amb la planificació i determinació necessària en cada apartat. Tant és així amb l'administració de la seguretat ciutadana, la seguretat viària, la convivència i el civisme i, finalment, la protecció civil. Tots aquests són àmbits d'actuació que es tracten en aquest pla. A partir de la diagnosi inicial, s'ha dissenyat i programat una sèrie d'accions que han de contribuir a la millora de la seguretat de Santa Perpètua de Mogoda. L'elaboració d'aquest document va ser un compromís d'aquest govern a principis de legislatura. Ha estat un treball molt laboriós i molt llarg. Mostra d'això la diagnosi, els objectius estratègics, la justificació i les 25 fitxes que defineixen les accions i l'execució d'aquest pla. És un pla trianual, no obstant, els plans són eines vives i on es poden anar adaptant a les circumstàncies sobrevingudes. Pel que fa als sectors de l'esfera pública, han col·laborat en algun moment de l'elaboració del present document les següents institucions: Policia Local de Santa Perpètua, inspectors, sergents, caporals i agents, la Policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, de la Comissaria de Santa Perpètua, la Subdirecció General de Suport al Sistema de la Seguretat en l'àmbit públic, en l'àmbit local, perdó, cossos de bombers de la Generalitat de Catalunya, del Parc de Mollet del Vallès. També han participat en les diferents reunions associacions de veïns i veïnes, AFAs, escoles, aula d'extensió universitària, associació de famílies de l'Alzheimer, casal del Centre Vila, cabàs solidari particular i grups de l'oposició. Com no també els responsables dels diferents serveis municipals de l'Ajuntament, com són l'assessora de l'àrea de Ciutadania i Serveis a les Persones, la cap de Servei de Serveis Urbans i Mobilitat, cap d'Unitat de Convivència i Mediació i el tècnic de Protecció Civil. M'agradaria remarcar que aquest pla s'ha realitzat amb recursos propis de la nostra administració, la qual cosa també representa un estalvi econòmic pel consistori. Entenem que ningú més que nosaltres mateixos coneixem la realitat del territori, les característiques, les necessitats que tenim. Per això vull agrair a totes les persones que han participat en aquest Pla Local de Seguretat el seu treball, el seu compromís, la seva professionalitat i el seu temps. Gràcies. Gràcies, regidora. Alguna qüestió respecte a aquest tema? Té la paraula el senyor Suárez. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes a las personas, a la ciudadanía presente en esta sala y a la ciudadanía que nos sigue por los diferentes medios. Referente al plan que ha expuesto la regidora de Policía Local, solo tenemos que añadir desde nuestro grupo que efectivamente se nos invitó a trabajar, hemos participado y en una última sesión donde se nos hizo una exposición pormenorizada de dicho plan por parte nuestra, recibieron pues
nuestro beneplácito en prácticamente todos los aspectos, aunque es un tema, evidentemente, como ha dicho la regidora, un tema vivo y que constantemente está en continua modificación y apareciendo nuevas en la escena, nuevas circunstancias que nos obligan a estar latentemente pendientes de estos posibles cambios. Así se lo hicimos constar a la regidora y le comentamos en esta última sesión el hecho de la fiscalización de este plan y se nos aclaró a nuestro grupo por parte de la regidora que la idea era que hubiera una fiscalización por parte de la Junta de Seguridad y que también se traería incluso al pleno esa fiscalización para que se valoraran los avances y las distintas etapas que se iban cumpliendo. Nada más que añadir. Gracias. Gràcies, regidor. Si no hi ha res més, jo també em voldria sumar els agraïments que ha fet la regidora, tant a nivell polític com tècnic. Agrair que aquest pla avui finalment el puguem aprovar amb tota aquesta gran participació que hem tingut. Per tant, moltes gràcies i enhorabona a totes i a tots. Molt bé, doncs, acabat l'ordre del dia del ple, comencem amb les proposicions de les diferents comissions informatives, passem a les proposicions dels grups municipals. En tenim dues i la primera és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació a la promoció d'actuacions judicials de desallotjaments davant d'ocupacions conflictives i delinqüencials en habitatge. El secretari en farà la lectura dels acords. Primer, que en el cas que la propietat de l'immoble ocupat es desentengués i ocupació fos conflictiva, generi alteració de la convivència de l'ordre públic o posi en perill la seguretat o la integritat de l'immoble, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda procedirà a iniciar el procés judicial per al desallotjament. Segon, que l'Ajuntament, donant compliment a la Llei de Patrimoni de les Administracions Públiques, continuï aplicant les accions pertinents per a recuperar d'ofici la possessió dels immobles ocupats que siguin de la seva propietat. I tercer, comunicar els presents acords al Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la segona, que és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per establir mesures correctores urgents a la sequera i per un nou cicle de l'aigua resilient al canvi climàtic. Endavant, secretari. Primer, instar la Generalitat de Catalunya a establir mesures correctores en l'àmbit de l'eficiència dels consums i restauració d'espais fluvials, una dotació pressupostària en inversions de modernització, millores dels regadius, ajudes a les comunitats de regants, millora de les pèrdues en xarxes de distribució, subvencions a ens locals per obres de connexió a noves fonts i millora en la qualitat de l'aire i ecosistemes, de l'aigua i ecosistemes. Segon, instar la Generalitat de Catalunya a dotar una partida pressupostària per impulsar mesures relatives a noves fonts d'aigua més resilients, a l'ampliació de recursos per a la millora de les dessalinitzadores i la construcció d'una nova planta a la conca del Foix, així com impulsar projectes en matèria de regeneració d'aigua com la implantació de la xarxa d'aigua regenerada de Santa Perpètua de Mogoda. Tercer, instar la Generalitat de Catalunya a preveure pressupostàriament la construcció d'una nova estació de tractament d'aigua potable, ETAP, al Besòs, i millorar diverses de les ETAP del Besòs i millores en el tractament, extracció, recàrrega de l'aigua subterrània i derivaments de rieres. Quart, instar la Generalitat de Catalunya a ser diligents en la contractació de les mesures extraordinàries i urgents per fer front a la situació de sequera excepcional, per iniciar la licitació i execució amb urgència de les partides d'inversió proposades. Cinquè, instar la Generalitat de Catalunya a mantenir un diàleg constant amb els municipis per tal de consensuar i establir mesures correctores en cada àmbit, donada l'excepcionalitat de cada territori i no limitar-ho al règim sancionador de complir o no. En situacions excepcionals mai es pot perdre l'entesa amb els principals actors que són els territoris. I sisè, donar compte dels presents acords al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, als diferents grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis.
Gràcies, secretari. Passem al darrer punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Paraules? Montse? Nara? Té la paraula el senyor Suárez. Gracias nuevamente, señora alcaldesa. Desde nuestro grupo valoramos muy positivamente las intervenciones producidas en estas últimas semanas en las diferentes zonas ajardinadas del centro comercial Supeco en nuestra población, con poda incluida. Fue una reclamación que se hizo por parte de nuestro grupo en el pleno anterior. Recuerdo que se nos comentó, se nos dieron varias razones de por qué no se había actuado y que estaba todo en lo correcto, pero la ciudadanía ha salido ganando, evidentemente, y se lo agradece al equipo de gobierno. Continuamos con una pregunta para el regidor, señor Julio Pérez, que agradecería me contestara, y es referente a que en esta semana tenemos un camión circulando por el pueblo, recogiendo contenedores de la vía, lavándose dentro de dicho camión y volviéndolos a depositar en la vía. Una reclamación hecha por nuestro grupo durante toda esta legislatura y parte de la legislatura anterior, y estamos interesados en saber si es una adquisición o es una contratación puntual, y le animamos, si es en el caso de este último, a que se siga haciendo. Y ya, como no sé exactamente si tendré la posibilidad de seguir preguntando, y tengo muchas personas detrás de mí en el tema del deporte muy afectadas e interesadas, preguntar también al regidor, señor Julio Pérez, el inicio de las obras de los vestuarios de la pista exterior, denominada Parc Esportiu, ¿cuándo arrancará? Y sobre todo, ¿por qué no la hemos tenido ya realizada, puesto que las diferentes disculpas que se nos han dado durante la legislatura, entre comillas, no nos valen porque otras obras se han hecho y no ha afectado el tema del presupuesto? Además, el presupuesto y la dotación de medios que se aprobó en el año 21, en el mes de abril, en un pleno extraordinario, el tema de la guerra no le afectaba directamente. Luego, por último, quería hablar directamente con los regidores y regidoras que dejan la vida municipal, solamente desearle en lo personal pues lo mejor. Nada más, gracias. Gràcies, senyor Suárez. Passo la paraula a la senyora Montserrat Viñallonga. Bon vespre a totes. Jo volia aprofitar el meu torn de paraula per acomiadar-me de tots vosaltres, de tot el plenari, i no per acomiadar-me de Santa Perpètua, perquè seguiré sent una veïna activa del municipi, però ha arribat el moment de deixar la meva vida política, la meva vida com a regidora. He estat 8 anys, la veritat és que no sóc la mateixa dona que vaig entrar, he après moltíssim, he intentat donar molt. Passeges per Santa Perpètua i coneixes un munt de realitats, un munt de problemàtiques, un munt de felicitats, també dir-ho. I sense més, vull donar les gràcies a totes les treballadores i treballadors de l'Ajuntament que ens han ajudat, sobretot tècnics i caps d'unitat, que ja ho vaig fer l'altre dia a la Comissió Informativa de Ciutadania, no ens vam, no així de les altres, i vull fer arribar el meu agraïment en nom de tot el grup de l'ajuda que hem tingut en cada moment, en cada dubte, i és veritat que hem intentat fer, com a mínim personalment, una oposició activa i positiva. Vull acabar amb una frase de la Nina Simón. La meva intenció és, són moments que tothom s'hi pot sentir, però la funció del polític és fer que no hi hagi ningú o intentar ajudar a que les persones no se sentin d'aquesta manera. Us encoratjo els que seguiu aquí a seguir treballant per l'igualtat i per l'equitat també, i que no hi hagi gent que se senti a les bandes, a fora, sola o amb sensació de desfavoriment. La frase que vull acabar és: el pitjor dels perjudicis és que a l'hora que et sents ferida i enfadada
i tota la resta alimenta els dubtes sobre tu mateixa, comences a pensar que potser no ets prou bona. Tothom necessita una mà que l'estiri i el tregui d'aquests pensaments negatius. Moltes gràcies, companys. Moltes gràcies, regidora. Pol, té la paraula el senyor Pol Altaió. Crec que no seré breu. Ja us aviso. Crec que és la intervenció més difícil que tinc en aquests 11 anys. No per contingut, sinó per sentiment, i ho dic de veritat. Els que em coneixeu sabeu que he intentat sempre mostrar-me tal com sóc i avui ho tornaré a fer. Això no ha estat un camí de roses. He intentat sempre ser transparent i explicar la realitat tal com la veiem, tal com la sentim. Aquests 11 anys no han sigut un camí de roses, evidentment, que ningú es quedi amb aquesta sensació. Hi ha hagut parts negatives, també. Quan jo vaig entrar un 28 de juny del 2012, aquí on hi ha el meu company Jordi Humbert, hi havia assentat un regidor de Plataforma per Catalunya. Mai més, enlloc, contra ningú, un electe xenòfob, feixista, en aquest Ajuntament. Mai més, enlloc, contra ningú. Està només a les nostres mans. Hi ha hagut actituds, hi ha hagut posicionaments que han dificultat les relacions personals, que s'han amagat darrere de posicionaments polítics o darrere de fina ironia, i això ha dificultat les relacions. És veritat, aquests últims 4 anys, per exemple, han estat un bon exemple, i no passa res, és la realitat. He dit que jo volia ser transparent i volia explicar les coses tal com les havia sentit, i aquests últims 4 anys he sentit que per part d'algunes persones les actituds no han afavorit i no han permès que hi hagi una bona relació i un bon ambient en aquest plenari. Però també hi ha hagut parts positives. No me les vull deixar tampoc, perquè no tot ha sigut tan desastrós ni molt menys, al contrari. M'enduc una motxilla carregada d'experiències, de coneixements i de molt bones sensacions. He fet equip, crec que hem fet molta feina, i fer d'electe ha sigut un plaer. Treballar pel present i pel futur de Santa Perpètua és indescriptible. És el millor que li pot passar a una persona que té ganes de millorar la seva societat. I jo he tingut aquest plaer i aquest orgull. 11 anys són molts, jo crec que per mi suficients. Cadascú decideix quan entra, quan plega. Per mi 11 anys crec que són més que suficients. D'aquests 11 anys volia destacar dues coses. Una és que hem viscut una pandèmia mundial, cosa que ningú s'esperava. Sona bèstia i de fet sona que ho hem relativitzat quan fa 4 dies que ho passàvem, però hem passat una pandèmia mundial. I la segona és l'1 d'octubre del 2017. Va ser espectacular el que vam viure en la prèvia i aquell dia. Ho portarem per sempre gravat a la nostra memòria i al nostre cor. Els projectes necessiten renovacions, necessiten nous lideratges per tal de poder incloure noves maneres de fer, noves idees i que evolucionin. Els projectes s'han de deixar evolucionar, si no renoven els lideratges els projectes s'estanquen, i per tant jo avui oficialment celebro el meu últim ple ordinari com a regidor d'aquesta corporació i ho vull fer amb la part protocolària dels agraïments, evidentment. Agraïments a l'alcaldessa, crec que hem tingut sempre un tracte correcte, no? O ho hem intentat, en tot cas, i ho he intentat, per part teva ho he sentit així, em permetràs que ara et tutegi, Isabel. També a tota la plantilla de l'Ajuntament, no em vull deixar cap nom i per tant no personalitzaré, però si m'esteu sentint ara sabeu perfectament qui són aquelles persones a qui em refereixo i a qui penso ara mateix. El meu mentor polític i primer company en aquesta sala, el Jordi Vinyals. No hi ets fàcil, per tant, agafa't el temps que necessitis, regidor. Són moltes emocions, són molts anys, són moltes experiències i aquest punt no és senzill.
Els companys de viatge d'altres grups amb qui hem compartit espais, per exemple el Salva, el Joan Alcàntara, José Luis Ocaña, el Pere Bufí, que està tot un referent, els meus companys de viatge d'Esquerra Santa Perpètua i, evidentment i molt especialment, a la Montse, el Jordi, a la Nara i al Berto. Gràcies. I gràcies també a la Mireia, que durant molts anys va tolerar i em va acompanyar en aquest viatge, malgrat això ens va treure molt de temps compartit. I finalment també a la meva família, el Gerard, el Nil, el meu pare i la meva mare, el Pep i l'Anna, que sense ells no seria qui sóc, ni on sóc, ni faig el que faig. Ha estat un plaer i espero haver estat a l'alçada. Moltíssimes gràcies, regidor. Moltíssimes gràcies. Guardàvem l'aplaudiment pel final, però és ben merescut. Nara, tens la paraula. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. La veritat, jo no sabia com acomiadar-me a tots vostès, així que, bueno, com a bona millennial, li vaig demanar ajuda per estructurar les meves idees a la intel·ligència artificial, al ChatGPT. I he de dir que el ChatGPT m'ha ajudat més que alguns dels meus companys de viatge durant aquesta legislatura. Dit això, el resum és breu, el feia el Pol, el feia la Montse fa un moment, però també el volia fer jo. Presos polítics, una pandèmia, la guerra d'Ucraïna, la inflació, molts plans aprovats, un nou ROM per la propera legislatura i unes obres del vapor amb un sobrecost de gairebé 500.000 d'euros. I així de ràpid a mi m'han passat 4 anys. Els que em coneixeu una mica més sabeu que durant aquests 4 anys com a regidora he après moltes coses, he crescut com a persona i també he desenvolupat habilitats que abans no tenia, que m'ajuden també a la meva vida diària, però també a la meva vida professional i privada. Vaig néixer a Can Folguera, fa 28 anys, encara hi visc. Del barri venia i al barri m'entorno. I em sento molt i molt, molt afortunada d'haver tingut aquesta oportunitat. He après una cosa molt important. Aquesta cadira requereix una gran responsabilitat, molta dedicació i compromís amb la ciutadania. Les decisions que es prenen en aquesta sala impacten de ple a la vida de la nostra gent i crec que és imprescindible escoltar a tota la ciutadania. Vingui d'on vingui, voti a qui voti, qui viu a Santa Perpètua és perpetuenc. Sempre he entès la política com una eina per millorar la vida de les persones. Mirin, per mi fer política no és una eina quan la gent que només vol fer política és perquè vol poder. Per mi no és això. Aquesta gent no mira pels nostres veïns, sinó que mira per la seva butxaca. I aquesta gent no ens pot representar. Avui tanco una etapa, i déu-n'hi-do quina etapa. M'enduc experiències brutals, com deien els meus companys, una motxilla carregada d'experiències. Intentaré seguir treballant per Santa Perpètua perquè el bé comú segueix sent la meva prioritat. Deixi'm agrair al grup republicà, als companys i a la meva companya Montse, amb els que he treballat estretament, perquè ha estat tota una experiència treballar amb ells. També vull destacar i agrair la tasca de tots els companys que esteu aquí asseguts amb nosaltres, però especialment de les dones regidores, de la Neus, de l'Anna, de l'Helena, de la Sandra, de la Isabel, de l'Olga i, evidentment, de la Montse. Mirin, com a dones, nosaltres no som aquí per complir una quota, i som per tenir veu pròpia. Moltes vegades, i creieu-me que sé molt bé del que us parlo, les dones som empeses al silenci perquè així ho volen els homes. Sabeu per què? Perquè tenen ànsia de poder i perquè la seva angoixa i por a la igualtat són reals. Aquestes actituds masclistes sovint les compren altres dones per complaure els homes. I això ens convé poc com a municipi i com a societat. Anhelo avançar cap a una societat on les dones també estiguem als llocs de presa de decisions, que fem equip, i aquells que ens volen desorganitzades, que ens volen callades, només els hi puc dir una cosa. Sou l'escòria de la societat i no us mereixeu ser a cap lloc de presa de decisions perquè no representeu a ningú. No representeu valors feministes, ni d'esquerres, ni democràtics. I encara que ens vulgueu callades i petites, em sento molt i molt orgullosa d'haver estat aquí com a dona i de tota la feina de les meves companyes, en especial, i deixeu-me fer menció a l'Olga i a la Sandra, perquè hem treballat més estretament amb elles, perquè sempre s'han comportat amb nosaltres de Déu i perquè sé que la feina que feu és prou complexa i mereix també que us ho diem públicament. Gràcies a totes per aquesta feina. També a la Isabel,
Perdona que et tutegi, Isabel, però tenim la sort de tenir una dona com a alcaldessa ja des de fa uns quants anys. També li dic que potser voldrà un descans, no? Però em sento molt orgullosa també de tenir companyes com la Montse. La Montse treballa incansablement, sigui l'hora que sigui o el dia de l'any que sigui, per millorar la vida de cada dona que se li creu el camí i pel col·lectiu de dones en general. Montse, ets una gran política i una gran feminista. Mai et deixes silenciar. I aquest plenari estic molt segura que et trobarà a faltar. També de dones que es veuen menys, que estan a l'ombra, però que fan moltíssima feina. Evidentment agraeixo a totes les dones d'aquesta casa la feina que fan, també als tècnics, evidentment, però volia fer especial menció a la Xus, a la Gemma, a la Mar Bayona, a la Carme, són les que hem més treballat estretament a les comissions en les que participo, però evidentment gràcies a totes. I per últim, agrair a la ciutadania de Santa Perpètua la seva confiança en mi. Ha estat un honor i un privilegi servir-vos. Els que vindreu, només els hi desitjo sort i encerts i que siguin conscients que això d'aquí no és cap cadireta, que aquí venim a treballar i a millorar la vida de la gent cada dia. Deixi'm demanar per últim alguns desitjos, com que aquest plenari sigui una mica més plural a partir del juny, perquè així garantim una millor representativitat i resposta a les necessitats de totes i tots. I per últim, que la propera persona que ocupi la cadira de l'alcaldia sigui una persona amb experiència, amb consciència social, amb ganes, amb vocació, que s'estimi Santa Perpètua com a mínim tant com jo me l'estimo, que sigui d'esquerres, i si és algú que viu al centre i que vull un polo de color verd, doncs ja seria la leche, que diem en castellà. Això no és un adeu, és un ens veiem als carrers. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. I té la paraula el senyor Jordi Humbert. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bé, jo reconec que no m'ho he preparat. No m'ho he preparat com els meus companys i seré molt breu. Ja em coneixeu. La meva vida personal s'està movent de Santa Perpètua cap a Barcelona, però m'estimo molt Santa Perpètua, és amb el municipi, porto 50 anys vivint aquí, estic molt orgullós d'aquest municipi i d'aquesta corporació, de la feina que fa aquesta corporació, i crec que se'm nota amb les meves paraules, se m'ha notat durant aquest temps. I res, moltes gràcies a tots els companys de viatge, al meu grup municipal per descomptat, però a tots vosaltres també, que ens hem entès molt bé. I només, mira, pensava, com que ells han dit moltes coses, a mi hi ha una cosa que em preocupa i com uns deures que, des de la humilitat, com uns deures que jo li donaria a la següent corporació, als següents regidors i regidores que conformin aquesta corporació, que és, nois i noies, què fem amb l'emergència climàtica? A mi em preocupa molt, a mi em genera angoixa, hem de començar a fer canvis, els hem de fer com a ciutadans i els hem de fer com a administracions, i crec que és un gran repte que encarrego a la següent corporació, al següent plenari. Gràcies, alcaldessa. Gràcies de tu, regidor. Té la paraula la Neus García. Seré breu, eh? Unes breus paraules. Si puc. Tot aquests anys com a regidora a l'Ajuntament de Santa Perpètua ha sigut una etapa... Ha sigut una etapa molt important que m'ha permès conèixer encara més el nostre municipi. Conèixer moltes persones que malauradament algunes ja no estan. Treballar colze a colze pels serveis de tota la ciutadania. Cada legislatura ha sigut diferent, tant pels diferents responsabilitats que he anat portant a terme com pel context en general. Sempre hi ha hagut moments molt complicats, però en conjunt ha sigut una experiència molt positiva. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. I té la paraula el senyor Julio Pérez per contestar les dues qüestions que ha plantejat el senyor Suárez. Sí, bona tarda, alcaldessa, regidors, regidores, a tots els companys de viatge que no estareu la pròxima legislatura, jo espero estar, però realment ha sigut
i que espero estar, simplement, no hi ha més. Ha sigut un plaer treballar amb molts de vosaltres perquè realment ho heu fet fàcil també a aquest regidor i a aquesta corporació. Agrair també a la Neus doncs els anys que ha estat amb nosaltres, una companya que no se'n va, es queda per aquí, aunque no estigui treballant ja amb nosaltres, però estarà aquí amb nosaltres i espero veure-la moltes vegades per aquí, pel ple o prenent un cafè o fent alguna gestió per aquest ajuntament. Bueno, en referència al senyor Suárez, em sorprenen moltes coses, perquè a vegades acaba sorprenent-me, no? El tema de la neteja, és veritat que jo ho va preguntar, jo li vaig contestar, li vam dir que hi havia pues que alguns contenidors ho fèiem nosaltres, des del nostre s'agafaven, es portaven la deriva i netejaven, i potser vaig oblidar que hi havia una empresa que ja està contractada fa un temps, que té és un camió que ens ve a fer tota la neteja de contenidors. Potser ho vaig oblidar o no ho vaig recordar o no sé si li vaig dir. Però sí, veritat, és una empresa que ja fa anys que està treballant amb nosaltres, igual 2, 3, 4 anys, no ho sé exactament, no recordo, però sí, ja està amb nosaltres, amb la qual continuarà i continua. Mentre nosaltres no puguem tindre un camió, que és un cost caríssim, per poder netejar contenidors. Continua fent-lo i no hi ha cap problema i hi ha normalitat. Per aquesta part crec que està contestat. Amb el tema diguéssim, els vestidors que hi ha, que es tenien que haver fet o que estan en marxa i seran per a partir del 15 de maig, si no recordo malament, una comissió informativa havia sortit el tema i li van comentar i ell va dir, no, ja a la data que estem, millor deixar-ho per l'estiu. No, em sorprèn per això, perquè no sé per què em pregunta ara si ho farem abans de l'estiu o després de l'estiu, clar. I el dia, deixi'm contestar-li, sisplau. El dia 15 de maig, aproximadament, començarà les obres. Aproximadament, dic, a mitjans de maig. Per això em sorprèn que vostè m'ho pregunti quan una comissió informativa va dir que ja que era tan tard que comencessin després de l'estiu i em pregunta que si no anava a començar. Ja li van contestar en aquell dia, però li torno a repetir. A mitjans de maig començaran les obres, si no hi ha ninguna interferència, i entenem que no hi haurà. I a partir d'aquí entenc que tindran que començar i acabar-se. Es van allargar una miqueta més i ja li van comentar en el seu dia perquè aquest tema de vestidors s'incorporaven dutxes i era una part que no estava en principi per poder contemplar i al final es va decidir, entenc que de bona manera, pues, poder-ho fer. Llavors, per això se va retrasar, li van comentar la comissió informativa i simplement era això. Per això em sorprèn que cada vegada m'ho pregunti i la segona o tercera vegada que m'ho pregunta. I res més. I és això. Gràcies, regidor. El tema ha quedat aclarit. S'ha donat la data d'inici d'obres i, per tant, donem el punt per tancat. Deixin-me, com a alcaldessa, us voldria adreçar unes paraules als que encara sou regidors i regidores avui, últim ple ordinari del mandat municipal. Persones que han volgut dirigir-nos unes paraules de comiat, com han estat la Montse, la Nara, en Pol, el senyor Suárez, en Jordi i la Neus. També altres regidors i regidores amb els que no coincidirem en el proper mandat. Heu tingut la possibilitat de viure la tasca política en un ajuntament com el nostre, desenvolupant tasques tant pròpies de govern com d'oposició. Una tasca política en representació de les ciutadanes i ciutadans que van dipositar la seva confiança en les sigles i en el programa dels vostres partits. Alguns porteu molts anys formant part d'aquest ple municipal, altres aquests darrers 4 anys. Temps suficient per conèixer la política de proximitat, aquella que es basa en la relació directa i continuada amb la ciutadania. Espero que aquesta experiència us hagi enriquit personalment i que us emporteu un bon record de tots els moments compartits. Aquest ha estat un mandat, com ja s'ha dit, molt especial per a tothom. La pandèmia de la Covid-19 va sacsejar la nostra ciutat, però també ho va fer el nostre Ajuntament. Vàrem tenir que fer front a una situació mai viscuda i sense un full de ruta clar. Crec, però, que tant el govern com l'oposició hem estat a l'alçada de les circumstàncies col·laborant i consensuant propostes i programes per fer el que era el més important de tot, cuidar i protegir la nostra ciutadania. Per sobre de les discrepàncies normals en democràcia, hem mantingut un bon clima de relació, de diàleg, de respecte entre regidors i regidores,
crec que hem respost al que espera la ciutadania dels seus representants polítics: fugir de l'enfrontament, del soroll i centrar-se en resoldre els problemes de la gent. Us desitjo a tothom tota la sort del món amb els vostres projectes personals que us proposeu en el futur i que a partir d'ara, n'estic convençuda, continuarem sent ciutadans i ciutadanes perpetuencs, actius i compromesos en el present i en el futur de Santa Perpètua. Segur que ens continuarem trobant en les celebracions i en les activitats socials i culturals de la nostra ciutat. Per tant, regidores i regidors, moltes gràcies a tothom, us desitjo molta felicitat i molta sort. I sense més, s'aixeca el ple. Gràcies i bona nit. Amb aquests aplaudiments s'acaba aquesta sessió ordinària del mes d'abril, la darrera d'aquesta legislatura, fet que l'ha fet també una mica especial pel comiat d'alguns dels seus regidors, que la propera legislatura no ocuparan aquest càrrec electe. El ple s'ha iniciat amb la lectura d'una declaració institucional per promoure el projecte de recerca intermunicipal per la millora de la qualitat de l'aire per tal de determinar la contaminació atmosfèrica per compostos orgànics volàtils. Aquesta declaració està motivada pels episodis dolors i molèsties durant l'estiu passat i que encara no s'han determinat el seu origen. Aquest projecte de recerca vol determinar el mapa de les potencials activitats emissores mitjançant el control dels episodis olor-molèstia a través d'una xarxa de sensors i de control. L'estudi de recerca d'aquest control de qualitat de l'aire implica els municipis de la Llagosta, Santa Perpètua, Mollet del Vallès, Sant Fost de Campsentelles, Ripollet i Montcada i Reixac. El ple també ha aprovat una modificació de crèdits per un valor de gairebé 1,5 milions d'euros. D'aquests, més de 600.000 euros es destinaran al soterrament de serveis de la via pública al barri de la Florida i més de 100.000 a la instal·lació de punts de recàrregues per a vehicles elèctrics. També es comprarà una estació meteorològica per controlar les dades de qualitat de l'aire a Santa Perpètua. La modificació de crèdit s'ha aprovat amb els vots de Santa Perpètua en Comú, PSC i les abstencions d'Esquerra i Ciutadans. El ple ha aprovat inicialment afegir el nomenclàtor porxada dels drets humans per l'estructura fotovoltaica, ubicada a l'aparcament de l'avinguda de l'11 de setembre, entre els carrers de García Nieto i Puig i Cadafalch. El regidor de Cultura, Marcel Solà, ha expressat que l'estructura ha estat dissenyada i nomenada amb la consulta a entitats i agents socials de Santa Perpètua. La porxada permetrà també la realització d'activitats i altres usos. Cada columna de la porxada és un color diferent, en referència a cadascun dels drets humans determinats per les Nacions Unides. En aquest punt, la portaveu d'Esquerra ha manifestat, Montse Vinyallonga, que aquesta és una oportunitat perduda per nomenar l'espai amb un nom de dona. El Pla Especial Urbanístic per la definició d'usos del Castell de Cantalló també s'ha aprovat en aquesta sessió plenària per unanimitat. El ple ha aprovat també definitivament el Reglament de Participació Ciutadana per tal que sigui vigent la propera legislatura. El punt s'ha aprovat també per unanimitat. Una altra modificació reglamentària ha estat el servei de les escoles Bressol per tal de fer el cobrament dels rebuts en 11 mesos de setembre a juliol i no en 10 com fins ara. A més, el reglament també adaptarà un espai a les escoles Bressol per l'alletament matern i es permetrà una adaptació més llarga i pactada entre famílies i educadores, passant a dir-se període de familiarització i no adaptació i amb una durada des dels 3 dies. El ple també ha donat compte de l'aprovació del Pla Local de Seguretat 2023-2025. Durant el torn de precs i preguntes, alguns regidors, com deien, han aprofitat per acomiadar-se en el seu càrrec. Ha estat el cas de Montse Vinyallonga, d'Esquerra, que ha declarat que no és la mateixa dona que era quan va entrar a l'Ajuntament i que aquest càrrec li ha donat la possibilitat de conèixer més Santa Perpètua i de treballar pel municipi. Pel que fa a l'oposició, també ha indicat que la seva ha estat activa i positiva. Per la seva part, Pol Altaió, que ha estat 11 anys com a regidor, ha manifestat que ha sentit en aquests darrers 4 anys que les actituds no han permès que hagi hagut un bon ambient en aquest plenari, però també ha destacat aspectes positius. Altaió ha indicat que s'emporta una motxilla carregada d'experiències i coneixements i haver fet d'electe ha estat, ha dit, un plaer i ha estat indescriptible. Altaió també ha destacat de la legislatura haver passat una pandèmia i especialment el dia 1 d'octubre. Per la seva part, Nara Fernández, també d'Esquerra, ha repassat alguns dels principals punts de la legislatura i ha indicat que les decisions d'aquesta sala impacten de
ple en la ciutadania i que això cal, que per això cal escoltar tothom. En la seva intervenció, Jordi Humbert ha expressat que un dels grans reptes de la propera legislatura ha de ser l'emergència climàtica. Especialment emocionada està també Neus Garcia, de Santa Perpètua en Comú, que ha indicat que ha estat una experiència molt positiva haver estat regidora de l'Ajuntament. Finalment, l'alcaldessa de Santa Perpètua ha pres la paraula per agrair als regidors que s'han acomiadat i altres que no ho han fet, però que no hi seran la propera legislatura, la seva implicació al llarg d'aquests temps que han ocupat el càrrec. Garcia ha destacat també la pandèmia com un dels fets de la legislatura més importants i ha declarat que govern i oposició van treballar conjuntament de valent i ha valorat el bon enteniment per resoldre els problemes de la gent durant aquests 4 anys. I aquest ha sigut el resum d'aquest ple ordinari del mes d'abril. Tornem la connexió als estudis de Ràdio Santa Perpètua. Bona tarda.